la recerca que es fa en diferents punts d'Europa. En aquests pòsters aquí podem veure línies d'investigacions de diferents científics de diferents parts d'Europa i d'àrees molt diferents, com biomèdica o catàlisi selectiva, neurodegeneració i també intervenció submarina. I així s'entén que la gent vegi que els científics tenen molts àmbits diferents. Si això és l'European Corner. Exacte, European Corner. La nit de la recerca és un projecte europeu? Sí, està a tota Europa la mateixa nit i en moltes ciutats es fa simultàniament. A quins llocs es fa? Quin projecte es coordina des d'aquí? A quines ciutats? Aquí no es passa aquí a Escandinàvia. Múrcia. Múrcia, sí, a Múrcia. A Santiago també i a Oviedo també. I on? A Canàries també. Molt bé. Moltes gràcies, Cristina. Adéu.